Comença un curs nou, el setembre, això sempre quan s'acaba queden 3 mesos. Hem passat un curs diferent, no anem a dir que ha sigut dur, però sí que vos he de dir que la situació ara en aquests moments és satisfactòria. Que respecte a la situació sanitària no hem tingut incidents importants. Sí tinguem un mes terrible, però les coses després anarem bé. Després d'un anàlisi del curs, per mi en positiu, que comença amb una situació complicada per tots, sobretot psicològica, a hores d'ara podem dir que el col·legi ha superat en èxit aquest curs i que, bé, tot això potser tingui alguna cosa a veure en les mesures sanitàries que implantàvem en el nostre pla de contingència i continuïtat. Plantejam-nos que el proper curs les mesures poden ser semblants i tenint en compte que el Ministeri de Sanitat ja ha fet una proposta de mesures per al proper curs, podem dir que les nostres mesures se basen tant en el pla de contingència com el que fem efectivament en els xiquets en 4 punts bàsics. Una són els horaris, fem un horari diferenciat d'accés al centre per evitar, sobretot, que s'amuntona més de gent en la porta i s'entra per 3 llocs diferents. Hi ha 3 entrades diferenciades. La porta principal, que és la que utilitzaran els seus fills, perquè són els alumnes d'infantil i els de primers cicles que la utilitzen. La porta de mal anomenada gasolinera, que és la que dona al pati directament, que és la que utilitzen els alumnes de tercer, quart, cinquè i sisè, i els alumnes transportats que accedeixen al centre per la porta de darrere, per la porta que dona al parc de l'Alpelic. Els horaris, en principi, i sense que hagin estat aprovats, el curs que ve seran semblants al d'enguany, però en una modificació de 10 minuts. L'any que ve les entrades previstes són per als alumnes de 2 i 3 anys a les 9 i 10 i 5 a migdies que se'n van a casa a la 1 menys 10 i per la vesprada entrarien a les 3 i 20 i serien a les 5. Això en principi. Un altre aspecte que també hem reforçat en aquest pla de contingència són els espais i la utilització lògica dels mateixos. L'any que ve la proposta és adjudicar les aules en funció de la ràtio d'alumnes. Vol dir que segons l'espai de l'aula puguem ficar el grup en el que es troben. També n'hi ha tot un protocol de neteja i higiene i desinfecció del centre. Tant quan un grup és d'un espai compartit com entre un altre, entremig sempre s'ha desinfectat, com en la utilització de les ferramentes que utilitzem en classe, l'ordinador. Cada alumne, això sí, fa un ús individual dels indrets com l'estoig, les pintures, i l'obligació per part dels professors d'utilitzar equips de protecció individual, mascareta, protocols de desinfecció amb hidrogel tant a l'entrada i a l'eixida de l'aula com presa de temperatura dels alumnes. Els demanem la seva col·laboració en no enviar un alumne al col·le quan no estiga bé, quan tinga símptomes que puguen ser sospitosos, que es preocupen de mesurar la temperatura a diari abans d'enviar-los al col·le i encara que nosaltres, com a mestres, també ho farem i tenim el nostre propi protocol. Per altra banda, garantir-los la tranquil·litat d'estar ben atesos, la nostra preocupació perquè sí que estiguen bé i l'èxit del desenvolupament del curs que no ha tingut cap conseqüència dolenta per a nosaltres. No tinc molt més que dir, soc Maria José Vendrell, la cap d'estudis. Normalment soc la persona que estableix els horaris, que defineix quins grups d'alumnes van en quina mestra i totes aquestes qüestions pedagògiques. Normalment amb mi no parlaran mai, alguna vegada perquè me veuran en la porta i res més. Passe la paraula a les meves companyes que els explicaran la seva proposta pedagògica per als alumnes i el desenvolupament del curs.